Doncs ens trobem amb l'Albert Vidal, el director general de Fundació Maresme. Albert, bona nit. Hola, bona nit. Albert, parlava d'economia, de treball per persones amb discapacitat. Parlem també de tecnologia. La tecnologia és en el món de les persones amb discapacitat i les ajuda? Sens dubte, és un gran avenç el poder utilitzar tecnologies de la informació en la discapacitat. Pensa que per moltes persones les tecnologies de la informació no deixen de ser un canal més per comunicar-se. En el món de la discapacitat, en què moltes persones tenen justament discapacitat en la comunicació, les tecnologies de la informació són clau per poder-se comunicar amb l'entorn, per integrar-se, per tant fer una vida més normalitzada gràcies a aquestes tecnologies de la informació. Un exemple? Com les fan servir? Un exemple, doncs, estan utilitzant un software, el Messenger Visual, que no deixa de ser un instrument basat en les tecnologies de la informació, basat en pictogrames. Per tant, gent que té dificultat en la parla, gràcies a aquest Messenger Visual, pot estar a la xarxa, pot comunicar-se amb altres companys, sempre basant-se en uns pictogrames, amb el mouse, sense la necessitat de poder parlar, per exemple. Carai, molt interessant, sorprenent, si més no. Anteriorment, Albert, havies estat a CETEMSA, havies treballat als teixits intel·ligents, havies estat doncs, treballant amb aquestes aplicacions tecnològiques que hem de fer servir al dia a dia. Això, finalment, ho fem servir, ho trobem a casa, aquestes tecnologies aplicades a la quotidianitat? A poc a poc. Algunes les trobem, sé que n'hi haurà moltes, encara una mica ja lluny, el món de desenvolupament en l'àmbit dels centres tecnològics, però sí que a vegades vaig pel mercat i veig aquell anorac tèrmic, veig aquella cortina lluminescent, més un tema fashion de moda, i veig coses que en els centres tecnològics s'estava estudiant i van arribant al mercat. En soc conscient que també estan encara en fase de desenvolupament molts productes d'aquests, però mica en mica sí que van apareixent al mercat productes que surten de la innovació i la recerca que es fan als centres tecnològics aquí a Catalunya. Perfecte. En què consisteix el Centre Especial de Treball? Parlem de temes de jardineria, però això s'està eixamplant, oi, Albert? Sí, el Centre Especial de Treball és una empresa que se'n diu Empresa de Treball Protegit perquè de forma majoritària treballen gent amb discapacitat. Amb discapacitat intel·lectual, però que en canvi tenen moltes altres capacitats. Llavors, una empresa, en el nostre cas, el Centre Especial de Treball del Maresme, que hi ha 180 persones amb discapacitats contractades i treballem en diferents àmbits. Bàsicament, hi havia jardineria i manipulats, i degut al tema de la crisi hem minvat aquestes dues activitats i ens hem hagut de reinventar emprenent noves línies d'activitat que aportessin noves feines en aquestes persones i, per tant, nous ingressos a l'activitat. Estem parlant d'una nova línia de neteja industrial i, per tant, aquests nois estan fent feines en l'àmbit de netejar pàrquings, netejar comunitats, naus industrials. Aquesta seria una nova línia que hem pres ara fa un any. També ara fa aproximadament un any hem pres una línia nova de recollida selectiva de residus. Per tant, aquests nois sí que no tenen cap problema en anar a fer una logística de transport anant a les empreses, recollir el residu i fer valorització d'aquest residu. És una activitat nova que estem donant a aquestes persones. No? I a tall d'exemple, com a última activitat que hem pres, això fa mig any més o menys, hem pres una activitat d'horta ecològica. Aquí a Cabrera, al costat de Manada Argentona, tenim cedit un terreny i nois amb discapacitat estan conreant el terreny, per tant, estem fent una activitat d'horta ecològica i de proximitat i amb compromís social, en tant que són nois amb discapacitats que ho estan treballant. Albert, has dit que tenen discapacitats intel·lectuals, però que tenen moltes altres capacitats. La societat les coneix, aquestes capacitats? Aquestes persones amb discapacitats tenen un valor afegit i ho coneixem, ho sabem? Anem fent camí. Jo penso que no, amb el nivell que nosaltres voldríem. Pensem que fa 50 anys, era el terme de subnormals. De fet, la institució es va crear amb el nom de Patronat per Subnormals. En aquella època, malauradament, aquestes persones quedaven una mica com amagades de la societat. El terme ja ho deia, no? Són inferiors, no són normals. Exacte. Jo penso que amb els anys, estic parlant de fa 50 anys enrere, amb els anys la inclusió a la societat va en augment, tot i així no es pot parlar d'una integració plena encara. És una de les feines que també tenim a la Fundació. S'integra donant treball a aquesta gent, però també s'integra fent altres tipus d'activitats, participant de l'activitat cultural de la ciutat, de l'activitat política, de l'activitat social. Amb això també hi estem treballant la Fundació, perquè és una integració i la societat detecti aquestes grans capacitats que tenen
persones que en alguns àmbits sí que s'ha de dir estan discapacitades i, per tant, limitades. Vosaltres, des de la Fundació Maresme, treballeu perquè això sigui una realitat. Els que no som de la Fundació Maresme, el que deia la societat, jo, per exemple, què podem fer per ajudar a fer possible aquesta integració? Hi ha diferents formes d'ajudar a la integració. Des del punt de vista empresarial, que l'empresari, per exemple, no tingui por de conèixer persones amb discapacitat perquè pugui detectar les capacitats perquè aquestes persones puguin treballar a l'empresa ordinària. A nivell de ciutadà, doncs mireu, l'estiu passat van crear una flash move i van participar en uns actes en la Festa Major de Mataró i va haver-hi molta població que es va acostar a veure què fan a la Fundació Maresme, què organitza les persones que diuen que estan amb discapacitat i es troben amb una agradable sorpresa, no? Que persones amb discapacitat organitzen grans actes, en aquest cas era una flash move, no? I es pot ajudar també, perquè no, gent que estigui involucrada en l'àmbit més social, el de participar com a voluntariat en la Fundació Maresme. Jo us diria que és conèixer, ganes de conèixer què fa la Fundació Maresme, què fan els nens amb discapacitat i fins on poden arribar aquestes persones que poden arribar molt lluny. Fantàstic, perquè els empresaris, quan els hi parleu d'aquesta opció, quina és la reacció dels empresaris a l'hora de pensar incloure aquestes persones a la seva estructura? De manera majoritària els hi fa molt de respecte. I hi ha un percentatge minoritari que accepten dur a terme, diguem-ne, una prova de que incorporar persones en el lloc de treball dins un entorn ordinari. Bé, això ho hem d'anar trencant, és qüestió que ho vagin provant, de que els que ho han provat i veuen que doncs, no passa res, al contrari, que són gent molt capacitada per fer feines molt sistemàtiques, això sí, són gent discapacitat intel·lectual, per tant, no tenen una creativitat intel·lectual, però per fer feines molt sistemàtiques i automatitzades ho poden fer perfectament, que aquests empresaris que ho proven també ho vagin dient i que la resta del món econòmic i empresarial ho vagi provant i vagi incorporant aquestes persones. Per tant, normalitzar la situació i incloure aquestes persones amb discapacitats a l'economia, com una cosa natural, no? Com una cosa ben natural. És evidentment que faran un tipus de feina molt diferent del creatiu de màrqueting, el creatiu de qualsevol altre tipus de tasca que es necessiti aquesta creativitat, però segur que hi ha feines una mica més rutinàries, administració, recepcionista, en depèn en quins àmbits, doncs hi ha feines rutinàries que hi ha gent discapacitada, molt capacitada per fer aquest tipus de feina. Ens parlaves d'aquestes activitats de Festa Major de Mataró. Això formava part del projecte Santi? Què és el projecte Santi, Albert? El projecte Santi neix d'iniciatives de gent de la Fundació, per tant, estem fomentant a la Fundació la intraemprenedoria, gent de dins de la casa que tingui noves idees, que les puguem tirar endavant. Doncs un grup de gent té la idea d'en Santi, que no és altra cosa que crear una icona, un dibuix, que representi la discapacitat i que amb aquesta icona puguem dur a terme diferents activitats que acosti la discapacitat a la societat. Varen començar a fer material pedagògic entorn de la figura d'en Santi, d'aquesta icona, i vàrem convocar a les escoles de Mataró en diferents elements pedagògics perquè coneguessin per apropar la diversitat de les persones i, per tant, la discapacitat en aquest cas. El moment culminant va ser amb el que vàrem organitzar en els preàmbuls de la Festa Major de Mataró, a les dis santes, que vàrem dir, dis de discapacitat i santes, perquè estaven al mar de les santes, i que van organitzar una tarda amb diferents jocs infantils, la flash move, que va ser una música ballada per 10.000 persones a la vegada, i al vespre un concert popular. Tot això, aquest dia, hi havia en Santi present en tot moment. I era una mica acostar la discapacitat, la Fundació Maresme, a les persones que tenem a la Fundació Maresme, integrar-les en un acte, en aquest cas, cultural, social, lúdic, festiu, de la ciutat de Mataró, com són les santes. I el projecte Santi com es troba actualment? El projecte Santi es troba en continuïtat, vol dir, per tant, que ara fa una setmana, el dia 3 de desembre, va ser el Dia Internacional de la Discapacitat. Sí, en Santi va organitzar una nit de gala, un musical, al Teatre Monumental, en el que diferents persones amb discapacitat feien diferents sketchos musicals intercalats amb diferents professionals, com va ser en Josep Fadó, els Ai Ai Ai, en Pep Plaza, l'Espartac Peran, i en Santi va organitzar aquest acte també d'integració a la ciutat. Estem elaborant ja nous materials pedagògics per apropar-los a les escoles i fomentar aquesta integració i aquesta diversitat de les persones,
i de ben segur ens posem fil a l'agulla ja a organitzar el 10 Santes de l'any 2014. Sempre pensant en les Santes, eh? des de Mataró, sí. La gent de Mataró, vaja. Molt bé, per acabar, el factor F de l'Albert Vidal, quin és aquell ingredient que hem de tenir sempre al cap per poder fer aquesta economia i aquest futur que volem millor? Generositat. El valor de la generositat, jo penso que amb aquest valor de la generositat, si tu dones, tindràs un futur feliç. Per tant, generositat, generositat. Molt bé, doncs amb aquesta generositat indubtable de l'Albert Vidal, t'agraïm que siguis aquí i que seguim totes aquestes feines d'economia social. Ens agrada molt parlar de l'economia social al Persones F. Felicitats per tot el que feu i fins ben aviat, Albert. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.